Hernán Bol, el Puig, s'ha acomiadat avui de la seva afició amb la permanència a la màxima categoria, ja confirmada, i una victòria més. El conjunt eivissenc que ha aconseguit el quart triomf consecutiu. Avui contra el tercer classificat, el Rocasa Canari, i té a l'abast la novena posició a falta de la darrera jornada. El partit s'ha caracteritzat per avantatges mínims per cada equip. Les jugadores del Puig d'en Valls han fermat la victòria en els tres darrers minuts amb tres gols seguits per deixar el definitiu 24-21. Carmen Campos ha estat la màxima anotadora amb 7 gols. Se nos queda la liga corta, la verdad que nos da una pena increíble que se acabe ahora. 8 puntos seguidos. Muy contentos de poder agradecerle a la gente de despedirnos de esta manera, porque no siempre las cosas salen como uno quiere y hoy la verdad que es un partido soñado, la despedida soñada para todos y muy emocionado.